jo sóc en Josep i també tinc càncer. Tot just avui, fa un any, que estic vivint amb la meva mare, Glòria, a la fantàstica casa dels xuclis. I creieu-me, aquests éssers màgics fan molt de feina. I us demano a tots que els mimem molt perquè ells puguin cuidar-nos de nosaltres. També volem tenir un record molt especial per tots aquells nens i nenes que ja no estan entre nosaltres.